Bona tarda, amics i amigues del Telediari. Avui tenim una notícia des de la població de Cubelles. Ja són diverses jornades continuades de pluja. És inèdit, ja que feia quasi 10 anys que no plovia tant com aquesta última jornada. Li donem pas a la nostra reportera des dels carrers de la població. Hola, sí, bona tarda. Estem al carrer Nou de Cubelles, al costat de la riera. Podeu veure el caudal que porta la riera. Gairebé l'aigua toca les cases dels veïns. Seguidament parlarem amb una veïna del poble. Com veu el caudal de la riera? Oh, sí, nena. Mira, mai a la vida l'ha vist amb tanta aigua. No sé com acabarà això, Esteu tranquils els veïns amb la pujada de l'aigua? Quines precaucions esteu tomant? Mira, nena, jo que estic fent una barricada. Aquí no entra l'aigua. L'arròs i la sal absorbeix molt l'aigua. Moltes gràcies, espero que vagi tot molt bé. Aquí us deixem amb la barricada que ha fet aquesta dona. Bé, gràcies per la transmissió. Ara donem pas al temps, a veure si ens porta bones notícies i parar la pluja. Molt bones, doncs sí, aquesta tarda el temps ens donarà una tregua i podem aprofitar per prendre una mica de vitamina D que ens aporta el sol, però això durarà poc, perquè aquesta nit entra una borrasca que deixarà aiguacero i vents. És per això que recomanem que els habitants de Cubelles que vagin a comprar arròs i sal per a fer barracades per evitar que l'aigua entri a les seves cases. Adéu! Aquí acaben les notícies d'avui. Us deixem fotos de Cubelles des de casa.